Contes no aptes. En moments determinats, la vida ens proporciona històries inimaginables que moltes vegades ens creen confusió, perquè és la mateixa ment qui viatja pel desconcert de la realitat. Els petits relats d'en Joan Portales naveguen per aquest mar d'ambigüitat a la recerca d'una pròpia identitat. On és la dualitat entre la realitat i la ficció? Quina part de la incertesa cerca la precisió del destí? Quin desconcert ens apropa a la claredat? Contes no aptes. Roberta Fassmann, de Joan Portales. L'habitacle, gairebé a les fosques, tan sols era il·luminat per una bombeta que penjava del sostre, càlidament envoltada per una pantalla de verd maragda just sobre el centre de la taula. L'únic que interessava era veure les mans, les cartes i les cares suades dels 7 jugadors de la partida, que s'organitzava gairebé a diari entre els amics habituals. Amics, per dir-ho d'alguna manera. En l'ambient flotava una barreja de tuf de les parets impregnades de nicotina rància i l'aroma fresc del tabac que cremava. «Repòquer! Què et penses, que em mamo el dit?» exclamà en Robert, dirigint-se a en Jack Craven amb fúria tranquil·la. La lluïssor dels seus ulls revelava satisfacció malgrat l'emprenyament. En Robert Fassmann era un respectat corredor d'apostes a les carreres de cavalls de Belmont Stakes, i encara que els diners no li sobraven, es podia permetre aquelles trobades. Eren el seu oxigen després de dedicar la majoria de les hores al seu treball i el gruix del que guanyava a en Thomas, l'adolescent que havia adoptat en morir els seus pares, tràgicament atropellats per l'express Washington-New York el 13 d'octubre de 1938, ara feia 12 anys. El tenia internat en el City College i pretenia donar-li carrera. A en Robert li agradaven les dones. Molt, massa. Conscient de la seva condició, no li passà pel cap mantenir una relació monògama. Mai de la vida. De dones en tenia tantes com volia. «Que bé que folles!» solien dir-li. Potser n'hauria pogut tenir una per cada dia de l'any, però el seu punt d'equilibri era repetir amb cadascuna d'elles una vegada al mes i així anar fent la roda. Un clau i adeu. Als seus 60 anys es mantenia en plena forma sexual. La variació n'era la clau. Temut pel seu caràcter noble però fort, no s'enganyava. «Dones, dones! Una font d'aigua salada», es deia. Però alguna cosa bullia en el seu subconscient. I la tenia, com aquell qui diu a la punta de la llengua, o com aquell somni que no ve al cap en despertar, malgrat persistir el sentiment. No, no era feliç. Alguna cosa li faltava. Una nit d'insomni, mentrestant mirava sense veure el carrer 49 amb un whisky en una mà i una cigarreta en l'altra, la clau, el desllorigador del seu neguit, l'il·luminà com un llamp. Dona! Roberta! Havia de ser dona! Volia ser una dona! I, és clar, no tan sols tenir-les, ser-ho també. Per més que feia 29 anys de la mort de la mare, mantenia la seva habitació intacta, remenant pels calaixos i trobar les pólvores, els pintallavis, el tint ros platí i s'hi posà de valent, decididament. Al cap de 2 hores es contemplà al mirall i hi veié una dona que semblava un home,
o bé un home que semblava una dona. El cabell tenyit, les celles perfilades, llavis prims, barbeta grassoneta, arrugues en general i la mirada irònica, desafiant. Regirar el vestidor fins a trobar el vestit que millor li esqueia, un de setí verd maragda. Les calces, marcant el paquet, esdevenien marranes. «Ja està bé», es digué. Per farcir els sostenidors, recorregué el clàssic cotofluix. «Dona, per fi sóc dona!», exclamà. «I les tinc!». La nit següent, la definitiva Roberta Fassmann entrà a la sala de joc i davant la perplexa cara de pòquer dels companys, exclamà: «Roberta Fassmann, què passa?». I sense esperar resposta, s'assegué a la taula. Coneixedors de com les gastava, ningú s'atrevia a badar boca. Silenci, fum i la llum verda reflectida en els seus rostres. Fou ella qui el trencant les acaballes de la partida. «Repòquer! Què et penses, que em mamo el dit? Cabró!», exclamà a la vegada que clavava una cossa als collons del Jack Craven, el trampós que seia aixarrancat davant d'ella. Tot seguit, i mentrestant en Craven encara es recargolava, s'alçà i digué: «Adéu, m'esperen per sopar». El camí fins a casa l'Olivia Darlington el visqué amb sentiments contradictoris. La satisfacció pel respecte imposat al club contraposada amb una certa angoixa per la futura reacció de la seva amant, la millor cuinera de totes, per cert. Una incertesa que no es dissipà en obrir-se la porta 8, del pis 18, del número 9, del carrer 19. L'Olivia feu cara de pòquer en veure-la. Restà 5 segons guaitant-la, passats els quals digué en un to neutre: «Espera't 5 minuts». I abans que la Roberta digués la paraula «d'acord», l'Olivia tancà la porta del rebedor i el deixà aïllat durant un espai de temps que la Roberta percebé com 5 anys. Finalment, l'Olivia aparegué vestida de cowboy amb una bona pistola i exclamà: «Soc l'Oliver Darlington. Vine als meus braços, Roberta».